Bueno, esta paraula crec que la d'honradea últimament està un poquet desvirtuada, no? Fa poc sentíem els casos d'Oliva, Senseres d'Andalucía, el Gürtel, el Gavilanes, el Campeón, el no sé què, el no sé quantos... Jo crec que en la política últimament no han anat els millors, aquells que podien servir millor a la població, sinó que han anat uns trepes que les estructures dels partits els ha permès anar pujant a base de fer-li el cul gros al que n'hi havia per damunt i al final embotxacar-se tot el que podien. És més, n'hi ha molta gent que inclús m'ha dit bueno, però és que si hi hagueren uns altres, pues si canviem és perquè mos roben altres. És que, o sea, a veure, estem locos o què? En quina societat volem viure? Volem viure en una societat on el més fort, el més trepa, d'això, s'enduga els diners de tots els demés. Avui estava sentint una notícia d'Intermón Oxfam que diu que si continuem així, dins d'un any, 2 anys, el 1% de la població tindrà els mateixos diners que el 99% restant. Això és una barbaritat, jo no sé en quin món voleu viure vosaltres, però jo realment en un món així no.